Què vol dir amazic? Us preguntareu segurament. Doncs amazic vol dir persona lliure. La llengua que parla, l'idioma que parla, en diem tamazight, i els terrenys són coneguts o anomenats tamazgha, que són terrenys que estan situats en gran part al nord d'Àfrica, on els amazics estan distribuïts d'una manera molt dispersa, discontínua, a causa de les ocupacions i assimilacions que hi ha hagut al llarg de tota la història amaziga.